on és originari, us venim a explicar un conte d'ells. I es diu El viatge de les papallones. Don Quixot avançava a poc fent ones amb el seu cosiró. La distància que havia de recórrer no era massa gran, del taronger al llimoner. Només 5 metres, però era molt per a Don Quixot. Caminant, es va trobar amb un company. On vas, Quixot? A Migri, del taronger al llimoner. Aquest any vaig el primer. Em portes amb tu? I tant que sí, puja sobre mi. I el Quixot i el seu amic van seguir el seu camí. Poc després van trobar una tisoreta. On aneu, amics? Del taronger al llimoner. Aquest any anem els primers. I a vosaltres el portareu? I tant que sí, puja sobre mi. I la tisoreta, el Quixot i el Gris van seguir el seu camí. Poc després van trobar-se amb una Marieta. On aneu, amics? Del taronger al llimoner. I aquest any anem els primers. I amb vosaltres em portareu? I tant que sí, puja sobre meu. I la Marieta, la tisoreta, el Quixot i el Gris van seguir el seu camí. Al mig del camí van trobar una formiga. On aneu, amics? Del taronger al llimoner. Aquest any anem els primers. I amb vosaltres em portareu? I tant que sí, puja sobre meu. I la formiga, la Marieta, la tisoreta, el Quixot i el Gris van seguir el seu camí. Una mica després van trobar una fusta que portava una flor que semblava un parasol. On aneu, amics? Del taronger al llimoner. Aquest any anem els primers. I amb vosaltres em portareu? I tant que sí, puja sobre meu. I la fusta, la formiga, la Marieta, la tisoreta, el Quixot i el Gris van seguir el seu camí. Per fi van arribar al llimoner. El Quixot va pujar pel tronc fins a arribar a una branca gran. Allà va deixar els seus amics i va proseguir el seu camí. Quan el Quixot buscava un lloc per fer casa seva, va trobar una erma petiteta. En veure-la, va pensar que no havia arribat el primer, però no li va importar i va demanar. Disculpi, aquesta fulla està ocupada? Sí, però ja n'hi ha una altra que està desocupada. Té vostè raó, li agraeixo de tot cor. De sobte, va aparèixer volant una vella gegant, amb una boca ben gran i va dir: Quin Quixot més grassanet, el menjaria sencer. Però el Gris, que estava molt a prop, va començar a cantar una cançó de gresol. Cri, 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 que dormia dormir. Era tan dolç el seu cant que va calmar la vella. Tinc molta son. Voldria poder els ulls tancar. Millor que marxa del cau a descansar. Gràcies, Gris, que ja creia que no us tenen faria i a la seva gran panxa trobaria. Gràcies a tu, Quixot, per portar-me fins aquí i acompanyar-me del camí. El Quixot va proseguir i per mirar l'època es va enrere en una tina que era lluna que hi havia al seu camí. A una aranya molt gran ja se li feia la boca a aigua. Quan de sobte va arribar la tisoreta i tras, tras, dos talls i el Quixot va quedar en llibertat. Gràcies, tisoreta. Creia que una música gran faria i a la seva gran panxa acabaria. Gràcies a tu, Quixot, per portar-me fins aquí i acompanyar-me en el camí. El Quixot va començar a construir una caseta, però de cop la fulla es va omplir de pugons. La Marieta va arribar en el moment més important i ens va comunicar. Pugons, o deixeu en pau la fulla del meu amic o en el meu frenó us podríeu convertir. I els pugons van marxar. Gràcies, Marieta. Creia que la fulla em menjaria i a la seva panxolineta la meva caseta acabaria. Gràcies a tu, Quixot, per portar-me fins aquí i acompanyar-me en el camí. Per fi, el Quixot i la seva casa va acabar. Quan estava a punt de dormir, un munt de formigues van arribar i el capità va cridar. El formiguer amb ell! Ja se l'estaven emportant quan el seu amic formiga va cridar. De comandant a capità, aquest és el meu amic i es queda on està. I les formigues van marxar. Gràcies, formiga. Creia que d'aquesta no en sortia. Gràcies a tu, Quixot, per portar-me fins aquí i acompanyar-me en el camí. Una mica espantat, el Quixot va sortir de casa. Però en aquell moment,